Felmanya, soc el cap de servei de Medicina Intensiva en l'Hospital Universitari de Bellvitge i jo estic en aquest comitè com representant a l'hospital i l'hospital és un dels membres del que és l'IDIVEI i jo crec que un dels interessos que tenim certament és que en aquest comitè veure si es podem ajudar a que segurament moltes idees o projectes que poden estar desenvolupant-se dintre de l'hospital, tant des del punt de vista de recerca, però sobretot també molt des del punt de vista d'innovació, puguin tindre sortida i puguin realment incorporar-se a el que seria una estructura, com seria en aquest cas la del Biopol, i puguin tindre sortides tant bé per crear noves, per acabar creant empreses o com a mínim que puguin ser de punt de relació amb empreses que puguin estar interessades al respecte. Hi ha una comissió d'investigació que té el propi hospital, que és una mica la que intenta canalitzar totes aquestes activitats que es fan dins de l'hospital i que lògicament puguin tindre sortida des d'un punt de vista tant de recerca com el que és innovació, però també, a més, la majoria d'investigadors estan dintre del que és l'estructura de l'IDIVEI, que també té unes pròpies estructures per ajudar i per intentar donar sortida a tot aquest tipus d'elements que hi ha, en la qual cosa jo crec que l'objectiu és intentar optimitzar i aprofitar els diversos elements que hi ha de les diverses entitats per aconseguir que l'objectiu final sigui poder obtindre una sortida i que, ojalà, tant si és recerca, però sobretot el que pot ser la part d'innovació, realment pot arribar a tindre, podem donar-li canalitzar-lo i ajudar les persones perquè puguin seguir el camí que sigui l'adient per a aquestes circumstàncies. Dintre de l'IDIVEI, l'hospital té una sèrie de beques, que en aquests moments han estat sobretot dirigides a el que ha sigut la part de recerca, amb la formació dels metges residents, que quan acaben les seves residències se'ls ofereix la possibilitat de fer una formació en recerca i que acaba amb la realització de la tesi doctoral. Això és un nou model que es va implementar per primera vegada l'any passat i jo crec que segurament el que ens manca, jo crec que en aquests moments el que és la recerca segurament sí que està més dirigida, possiblement el que ens faltaria i és una mica en el que és la part d'innovació, que a l'hospital segur que s'acaba generant moltíssima innovació i possiblement en aquests moments no està canalitzada o recollida suficientment bé i jo crec que una de les missions que tenim és intentar veure com podem fer-ho perquè totes aquestes idees que té molta gent, sobretot gent cada dia en la seva feina quotidiana, es poden canalitzar, seleccionar, lògicament, i veure fins a quin punt aquestes poden ser tant tindre un valor des del punt de vista comercial, que segurament alguna d'elles ho tenen, com simplement des del punt de vista de millorar els processos o les formes de fer les coses que estan fent cada dia dins de l'hospital.